Jo sóc acció. Segur que heu sentit allò de que amb tot el que estem vivint el món serà millor, tant de bo. La veritat és que no ho sé. El que sí sé és que no seran les nostres opinions les que canviïn el món, sinó les nostres accions. I un dels discursos, cada matí molts professionals de l'acció social s'aixequen, s'arremanguen i es posen a treballar perquè tothom tingui les mateixes oportunitats. No és una acció esbojarrada o impulsiva, és una acció serena, reflexiva, rigorosament formada, una acció de vegades invisible, però apassionada i sobretot imprescindible perquè el món de debò sigui una miqueta millor. Per això jo sóc acció.